L'Ajuntament d'Igualada posarà en marxa el proper curs un nou grau superior de formació professional en tècniques escultòriques de la pell a l'Escola Municipal d'Art La Gaspar. Es tracta d'una formació única a Catalunya que donarà continuïtat al grau mitjà que actualment ja es pot cursar a La Gaspar. Sabem que tenim, nosaltres ja teníem un cicle formatiu únic a Catalunya, un grau mitjà, que l'hem reconvertit i que era un cicle molt, molt potent. Però els alumnes es quedaven, doncs, quedaven el seu itinerari formatiu quedava truncat i no podien continuar estudiant amb disseny en pell. Llavors, bueno, era una cosa necessària absolutament pel sector, perquè el sector no té professionals i nosaltres no podíem oferir aquesta formació, encara que som escola única a Catalunya. D'aquesta manera, que oferim una estructura bàsica, formativa, professionalitzadora, molt important a Catalunya, única a Catalunya, només existeix una a Espanya i a Europa tampoc existeixen cicles formatius professionalitzadors, són universitaris. L'Ajuntament posarà els recursos necessaris per tirar endavant aquest nou grau superior, que comptarà amb 30 places i permetrà que els joves estudiants de l'Escola d'Art Municipal puguin fer tot l'itinerari formatiu en pell, aprenent no tan sols a tractar-la, sinó que també treballaran el disseny i la innovació. I al final hem decidit, si et creus una cosa, doncs l'has de fer. I aquesta aposta és que nosaltres, doncs, com a Ajuntament d'Igualada, posarem els recursos necessaris, al voltant de 80.000 euros, per fer aquest cicle formatiu de grau superior en pell. Que el nom tècnic és tècniques escultòriques, però jo crec que ens hem de quedar en cicle formatiu de grau superior en pell, que posarà al màxim nivell els nostres joves que vulguin fer aquesta formació. Tenim en Mosi, tenim tot un equip de gent boníssima, de treballadors i treballadores que estan al voltant d'aquest projecte i per tant és molt important. Aquest és un aspecte que el clúster de la pell feia temps que reclamava per tal de trobar professionals amb alta formació i també per servir d'atracció per a empreses manufactureres de productes de cuir i marroquineria que poden veure en aquesta formació i coneixement experimentat un motiu més per instal·lar-se a Igualada i a la comarca.